Em dic Berenguer Camps Fondavila i sóc el cap de la borsa de treball del Col·legi de Metges de Barcelona. El que fem en aquesta borsa de treball i servei d'ocupació també és orientar els metges que cerquen feina, però també orientem els estudiants de medicina que cerquen algun tipus d'especialitats i també estudiants de batxillerat que demanen informació sobre els estudis de medicina. Em vaig llicenciar en Ciències Polítiques, em vaig llicenciar en Ciències Polítiques i després vaig entrar en una empresa de consultoria en salut, és a dir, que ajudava a desenvolupar institucionalment sistemes de salut a Amèrica Llatina. Després de treballar en aquesta consultoria, vaig tornar a Barcelona, vaig tenir la possibilitat d'entrar a treballar al Col·legi de Metges, treballant en dos àmbits, que són els que continuo desenvolupant a dia d'avui. Aquest servei, diguéssim, d'orientació laboral i professional als metges col·legiats, a estudiants de medicina i estudiants de batxillerat i també fent sociologia de la professió, és a dir, fent estudis socials, econòmics, laborals, sobre la professió de la medicina, com s'integren aquests professionals en el mercat laboral, com hi treballen, en quines condicions hi treballen. Bé, a veure, és un recorregut exigent. Per què? Perquè, tot i que hi ha un bon nombre de places de medicina, la demanda d'aquestes places és superior a l'oferta i, per tant, la nota de tall per entrar a medicina en aquests darrers anys està per sobre de 12 sobre 14. Per tant, cal tenir primer un molt bon expedient acadèmic, està per sobre de 12, això és pràcticament a tot Espanya, és el cas, a les universitats públiques, i si no, també hi ha universitats privades que tenen un procés de selecció de vegades que sí que està lligat a la nota de tall que s'obté a la selectivitat, però de vegades no, però són processos de selecció també molt exigents. És una carrera de 6 anys, no?, en què els 2 primers anys tenen un component sobretot més teòric i ja a partir del tercer comencen a introduir-se aspectes més pràctics. Un cop completat aquests 6 anys de formació del grau, el que normalment es fa és cal preparar-se l'examen MIR que permet classificar-se, obtenir una posició dins de tota la gent que s'hi presenta, de manera que com més alta és la posició en què tu quedes, pots triar primer l'especialitat que tu vols fer. Tenir l'especialitat és un requisit imprescindible per exercir en el sistema públic i molt recomanable per exercir en el sistema sanitari privat. Què succeeix? Doncs que, esclar, com més alta sigui la posició en què hagis quedat, més fàcil és triar l'especialitat que a tu t'agrada. És un examen tipus test, és exigent i aleshores un cop pots accedir a triar la teva plaça, és una formació retribuïda, això sí, durant 4 o 5 anys, depenent de l'especialitat. Al final, la majoria dels metges opten per fer assistència directa a pacients, ja sigui en l'atenció primària, en els hospitals, però també en àrees de salut mental, en residències geriàtriques, en mútues d'accidents laborals, en el banc de sang, però també hi ha metges que poden optar per altres vies, com és fer recerca, fer formació, fer docència, fer tasques de gestió. També són altres sortides professionals que pot tenir un metge. Això sí que cal dir que pràcticament és inexistent, és absolutament residual. Per què? Perquè hi ha molta demanda de professionals de la salut en general i de medicina en particular, i és més, hi ha nombroses dificultats per cobrir places d'algunes especialitats concretes en alguns llocs concrets del territori. Per tant, no hi ha atur. Què cal per ser metge? Doncs, a veure, cal molta capacitat d'estudi, perquè és una professió en què
les malalties i la gent canvia contínuament i, per tant, un bon metge té l'obligació, diguéssim, d'estar al dia sobre què va succeint per poder donar la millor atenció als seus pacients i també cal molta capacitat d'empatia i que t'agradi el tracte amb la gent, lògicament. Tot i que és un sector en el que no hi ha atur per als metges, sí que és veritat que hi ha bastantes formes de precarietat en els contractes, però podem dir que habitualment, diguéssim, un metge que treballa per compte d'altri, és a dir, contractat, el que estableixen els convenis laborals se situen entre els 30.000 i els 50.000, 60.000 euros. Què succeeix? Que això, segons quins convenis, pot ser bastant menys, no? O, lògicament, si aquest metge, segons quins convenis tingui, o si treballa pel seu compte, o si treballa al sector privat, doncs pot ser molt més. Bé, mensualment, aquests 50.000 euros bruts anuals pot variar en funció de la situació de cadascun, no? De què paga d'impostos. Però pot estar entre 2.000 i 3.000 euros nets mensuals, no? Però, insisteixo, això depèn molt de la situació personal de cadascun i de les retencions que tingui a l'impost de la renda o altres impostos que es paguin. I això pot ser bastant menys, poden ser 1.500 euros nets mensuals si es tracta d'un conveni que no sigui gaire favorable i es treballin poques hores, o poden ser més enllà de 5.000 euros nets mensuals si es treballen moltes hores o si es treballa en el sector privat en algun àmbit, diguéssim, especialment lucratiu. Què és el Col·legi de Metges? Al final, el Col·legi de Metges és una organització que té una doble vertent. Té una vertent pública, és a dir, perquè és una corporació de dret públic, se'n diu, perquè tots els metges en exercici tenen l'obligació d'estar-hi registrats per a poder exercir. Per tant, és un mecanisme de control de la pròpia societat a través dels seus representants que, en aquest cas, que deixen que s'autoregulin els metges i diguin a veure qui és metge i qui no és, no? I també és una entitat, com tots els col·legis professionals, que defensa els interessos dels metges. Vetlla per la bona praxi, per l'atenció a la societat, però també pels interessos dels metges actuant en l'àmbit públic de diverses maneres. Què fem concretament al Servei d'Ocupació? Bé, el Servei d'Ocupació, com us havia comentat, és una àrea en la qual els propis col·legiats es poden dirigir per poder trobar feina o complementar la seva feina o buscar consells sobre algun aspecte de la seva feina, els quals també es poden dirigir als estudiants de Medicina que volen tenir més informació sobre com funciona l'examen MIR, que és aquest examen que he explicat abans que serveix per accedir a l'especialitat, no? I que de vegades tenen dubtes sobre com en concret funciona alguna especialitat o es desenvolupa aquesta especialitat i quines sortides professionals té. I també estem oberts, tot i que no siguin col·legiats, a estudiants dels darrers cursos de batxillerat per poder ajudar-los a entendre com funciona el món de la medicina. Bé, naturalment, l'epidèmia de la Covid va ser està sent un autèntic sotrac per al sector de la salut i concretament de la medicina. No oblidem que tot sovint es parla de que la capacitat d'augmentar el nombre de llits d'UCIs, però que aquests llits han de ser atesos per personal sanitari. No és tant el nombre de metges que siguin capaços de manegar-se en pacients crítics, perquè això va lligat, com explicava, també a les especialitats de cadascun. Per tant, aquí s'ha vist que és important probablement tenir una medicina, diguéssim, més ben finançada en conjunt. Penseu que, a més, com això ja s'ha dit a bastament, els professionals de la medicina són persones que viuen situacions complicades en el seu dia a dia, és la seva feina i els agrada, però que també estan acostumades a viure a un cert ritme. Aquest ritme s'ha trastocat totalment, tant en l'àmbit hospitalari
com en l'àmbit de l'assistència primària, i això ha obligat, diguéssim, a un sobreesforç, no?, de tots els professionals, també dels metges en aquest sentit, i esperem que la situació a poc es pugui anar normalitzant. Però, sens dubte, el sistema i els professionals doncs, han estat sotmesos i estan sent sotmesos a un estrès extraordinari. De fet, no es pot ser col·legiat si no ets un graduat o llicenciat en Medicina, però sí que és cert que el col·legi té un programa dedicat als estudiants de Medicina, amb què interactua sobretot a través de les diferents associacions d'estudiants de Medicina que existeixen i que ens poden fer arribar les seves inquietuds i els seus desitjos. Col·laborem també amb els estudiants a través d'una jornada d'orientació que fem manualment, on, diguéssim, orientem a la gent que està estudiant Medicina dels últims cursos per saber quina especialitat pot ser més del seu interès i volen triar. A més, sempre estem disposats a ajudar a qualsevol estudiant de Medicina que amb cita prèvia ens vulgui preguntar o tingui algun dubte respecte a la professió, les diverses maneres d'exercir-la, el que comporta l'exercici de diferents especialitats, etc. Per tant, és una relació fluida i oberta, no només amb els propis col·legiats, sinó amb aquells que seran pròximament col·legiats, que són els estudiants de Medicina.